Divulgació, cultura, opinió, participació. Els matins més complets a Ràdio Molins de Rei. Saludem a aquesta hora del matí, doncs, el portaveu del PSC, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Vila i, com bé sabeu, amb les responsabilitats d'educació, esport, sanitat i salut pública i cultura. Aquests dies també intensos pel que fa a la Festa Major de Sant Miquel, com es pot comprovar ja amb el constipat, potser, d'en Xavi Paz. Xavi, bon dia i bona hora. Bueno, però de moment no podran amb nosaltres, espero. Per tant, molt bon dia, molt bona hora. Realment dies intensos, perquè s'ha sumat la Festa Major, s'ha sumat les eleccions. Sí. S'ha sumat molta activitat, s'ha sumat canvis de temperatura que les nits doncs, afecten. Però, en principi, molt contents de com està anant la festa, més enllà d'aquelles petites pluges que al final del Camell ens va espatllar una mica l'esclat, sobretot pels Diables del Camell, que tenien preparat un esclat especial pels 30 anys d'aniversari a la plaça de l'Església, i aquest és el que no es va poder fer, i aquelles petites gotes que semblava que ens podien espatllar de nou al Cercavila als Gegants, però no va ser així. Per tant, jo crec que de moment podem fer una bona valoració de la festa. Abans dels resultats, la jornada d'ahir, que doncs, havíeu posat especial èmfasi en combinar la Festa Major amb les eleccions, el dispositiu de seguretat, tot va funcionar correctament? No tenim constància d'incidències serioses ni no serioses, perquè ens entenguem. Vull dir, jo crec que es va poder desenvolupar en plena normalitat, amb unes eleccions que han batut rècords històrics de participació, que a la Vila han estat més del 80%, que va fer que hi hagués cues importants, sobretot en aquella franja d'11 a 2, que és quan, a més, teníem més gent pel carrer amb motiu de la Festa Major, però tot i així, per exemple, al cinema a la Fresca van anar més de quasi 400 persones, tot i que hi havia diverses coses, i a més és quan s'estava seguint amb certa expectació la nit electoral. Per tant, jo crec que vam poder desenvolupar en plena normalitat els actes de la Festa Major, a més també la cita electoral. Per tant, jo crec que satisfacció i profund agraïment a tot el personal que va permetre doncs, aquest desenvolupament de la nit electoral conjuntament amb la Festa Major i en plena normalitat, començant per vosaltres, que també fèieu el desplegament ahir a la nit, continuant per l'ADF, per la Guàrdia Urbana, pel personal administratiu, per la Regidoria Cultura, per totes aquelles persones que, insisteixo, Guàrdia Urbana i Mossos també, que han estat al darrere doncs, d'aquesta Festa Major i dia electoral. Efectivament, ahir a la nit ja analitzàvem els resultats des de l'òptica del PSC amb el Cesc Castellana, avui ho fem amb en Xavi. Destacàvem la participació, un 82,55% aquí a Molins de Rei, més de 5 punts per sobre de la mitjana catalana, aquest és un dels titulars, tot i que els resultats que han passat a Molins de Rei és un reflex del que ha passat al país. Junts pel Sí, que guanyava amb 6.851 vots, seguit de Ciutadans amb 2.405 i el PSC, tercera força, amb 2.082 vots, incrementant vots respecte al 2012. Xavi, això també va passar a les municipals, malgrat els auguris de que podria anar malament o fins i tot podia tenir patacada al PSC. Aquí a Molins de Rei ha tornat a aguantar, i és més, ha augmentat de vots, i a nivell de Catalunya doncs, sembla que també ha resistit amb aquests 16 diputats, tot i que en perd 4, però no hi ha hagut la patacada que auguraven moltes enquestes. Pot haver molts altres hores. Jo permetem que abans de qualsevol lectura, evidentment, feliciti a Junts pel Sí. Són els clars guanyadors d'aquestes eleccions parlamentàries, en el que qui les ha convocat va fer una crida perquè aquestes eleccions fossin plebiscitàries. Jo crec que a ningú se li escapa que en clau parlamentària les han guanyat, tot i que en el president Mas, depenent de com queda finalment els escons, si són 62 o 63, sembla que ho tindrà molt difícil per tornar a ser president de Catalunya. Per tant, han guanyat en vots, però segurament ja sabem d'allò de les dulces derrotes o les amargues victòries, i potser això estaríem parlant d'una amarga victòria. Segon, en clau plebiscitària, evidentment han perdut aquestes eleccions, perquè no han assolit el 50% dels vots o superiors. En aquest escenari en el que es polaritza, perquè és el que venim copsant i observant en clau electoral des dels últims 5 anys. Home, doncs en aquesta clau en el que veiem que, diguéssim, es tensa per un costat dels que clarament volien la independència i que han pujat, i es tensa clarament els que la ciutadania ha identificat amb un no a la independència, però que tampoc era un immobilisme, com és Ciutadans, que és l'altre gran guanyador d'aquestes eleccions. Nosaltres, com molt bé tu has dit, que tothom ens donava per morts i finiquitats de nou, amb enquestes que ens donaven 8 diputats fa molt poc, doncs escolteu, hem tingut
hem tingut més de 500.000 de vots, igual que el 2012, hem perdut certament 4 escons, però jo crec que la gent ens veu com una possibilitat de futur, entenent per nosaltres que, a més, aquestes eleccions també formaven part d'una sèrie que acabarà al desembre i que ara tothom hi està posant la mira ja, que és que nosaltres ens presentàvem amb una idea molt clara que jo crec que també ha estat ben rebuda, amb una molt bona campanya del nostre primer secretari, el Miquel Iceta, que deia que per una Catalunya millor, una Espanya diferent. I l'altra dada que jo voldria posar, el que és evident és que qui ha perdut clarament és un dels grans responsables de que estiguem en aquesta situació, i és l'immobilisme. L'immobilisme, aquella formació política com és el Partit Popular, que s'ha quedat amb el 8% de l'escrutini, s'ha quedat amb un 8% dels vots. L'immobilisme que no ha sabut ni donar una resposta a la situació social del país, ni ha sabut donar una resposta, diguéssim, a la crisi institucional que vivia el país, ni ha sabut donar una resposta, perquè s'ha instablert en l'immobilisme, d'aquesta crisi territorial que tenia Espanya, que jo crec que no només és Catalunya, i que jo crec que en molts aspectes Catalunya hauria de començar a establir també ponts de sinergia amb territoris i realitats com les Illes Balears, com València, com Madrid, que també algunes de les reclamacions que fem des de Catalunya estan també visquent en primera persona, com és la millora del finançament autonòmic. Per tant, jo crec que s'obre un escenari en el que serà apassionant també, i això ho diem des de fa molt de temps, però que certament els socialistes de Molins no podria dir que estem exultants, és evident que no, però hem millorat resultats, hem pujat de vots a Molins de Rei de les últimes eleccions autonòmiques i per això nosaltres també estem contents. M'agradaria també fer una lectura, Xavi, a nivell de comarca, parlant del cinturó roig, perquè el PSC habitual força que acostumava a guanyar moltes ciutats, perd força i Ciutadans el supera en gran part de les poblacions. És el cas, per exemple, de l'Hospitalet o d'altres grans poblacions. Penseu que ha guanyat escons a cada província, diguem, Ciutadans, però m'agradaria centrar-me al cinturó roig. Ho relaciones amb aquesta bipolarització que hi ha hagut, bàsicament? Jo veig comarques de Catalunya, perquè ahir ho mirava, no? Sí. Em vaig fixar, per exemple, en la ciutat de Bèrrica, on governa la CUP, o en la ciutat de Solsona, on pràcticament el 70% dels vots estan entre Junts i la CUP. I jo crec que el reflexe del que estan veient ara és que s'està polaritzant molt més Catalunya. I aleshores, de la mateixa manera que veiem comarques que han tendit majoritàriament cap a l'independentisme, veiem comarques que han tendit clarament contra aquells que no estan a favor de la independència i que plantegen una altra via, igual de legítima que la independència. I en aquest cas és evident que nosaltres, hem patit molt aquests 3 anys nosaltres. Hem patit una escissió de companys que creien que la nostra línia era equivocada, hem patit aquesta indefinició a vegades nosaltres que hem tingut en el discurs des d'un punt de vista territorial, que ens ha costat també introduir en els nostres germans del PSOE en aquest debat, i segurament estem veient també les conseqüències de com aquí s'han anat superant etapes que en el fons nosaltres ja dèiem que portaven on portaven. És a dir, ara ja pràcticament ningú se'n recorda del dret a decidir. I el dret a decidir sí que és veritat que és un aspecte sobre el que hem parlat molt, però que definitivament al final, quan les situacions i la decisió s'ha posat en independència o no independència, molta d'aquesta ciutadania doncs el Baix Llobregat, que no estava per la independència, quan ens preguntava, en aquesta campanya encara hi havia companys nostres que ens preguntaven: escolta, però vosaltres esteu a favor o en contra de la independència? Aquest dubte que molts companys nostres tenien és perquè hi ha molta gent que al final també volia un aspecte de ruptura, en una altra línia segurament, però de ruptura, de renovació, d'un discurs molt fresc que potser en algun moment no hem sabut de traslladar amb la mateixa intensitat que Ciutadans. Doncs Ciutadans ho tenia clar. Qui ha patrimonialitzat el no? Qui ha patrimonialitzat la situació de que estàvem clarament en el no, i en aquest aspecte ha estat Ciutadans. Bé, això ens porta a nosaltres, evidentment, com sempre, anàlisis, reflexions, però en qualsevol cas és evident que nosaltres la valoració que fem és que hem aguantat molt bé, diguéssim, en una situació terriblement complexa per nosaltres. L'altre gran partit, escolteu, l'altre gran partit que també s'ha bellugat en aquesta indefinició és l'altre, jo crec que bé, jo no vull dir si fracàs, decepció... Catalunya sí que es pot. Però Catalunya sí que es pot, que anava amb més impuls,
amb més aliances que fa 3 anys i ha tret pitjor resultat que Iniciativa. Jo no és que digui que són millors o pitjors, és que segurament Iniciativa, que també les enquestes ens deien que com nosaltres teníem doncs, allò votants de totes les sensibilitats, també ha patit aquesta polarització. Això és clar, quan a la societat catalana li poses en la diatriba, en la disjuntiva, en la decisió del sí o del no, es produeixen aquestes coses. Jo, malgrat això, em vull quedar amb un altre aspecte, que és que és evident que d'aquí al desembre, escolteu, jo crec que si realment, estan legitimats, però si realment Junts pel Sí amb la CUP, el que ara diuen que era una elecció plebiscitària, ho converteixen en una elecció parlamentària i després de les negociacions que vés a saber com acabaran, perquè jo crec que això a tothom no se li escapa, que seran molt difícils i que el que segurament primer està sobre la taula és que han d'escollir un president del Parlament i un president del govern, i veurem si el Mas pot tornar a ser president del govern o no. Segons les declaracions, no és el que pensi el Xavi Bas, segons les declaracions dels dirigents ahir mateix de la CUP, ho té molt difícil. Per tant, si ara creuen que en lògica parlamentària han de començar a aplicar el seu full de ruta i fer una declaració unilateral d'independència, home, jo crec que és una mala interpretació dels resultats perquè no és el que necessita aquest país. I torno a insistir, també de molta part d'aquesta ciutadania el que vol sentir és que s'obri una via al diàleg, a la negociació, al pacte, a l'oferta d'una agenda social importantíssima en aquests moments també, que a Catalunya a vegades té poc protagonisme i està al mateix nivell de dificultats socials i de fractura social, no ho dic pel model territorial, ho dic per la crisi econòmica que està afectant a molts ciutadans, doncs si aquesta oferta la vol sentir molta part de la ciutadania. I jo crec que si tot va bé, aquesta s'ha d'anar obrint pas, perquè torno a insistir, el que sí que ha fracassat claríssimament és aquell que considera que no ha de fer res per resoldre el problema, i aquests són els que ara mateix tenen encara, i espero que per molt poc temps, la responsabilitat del govern d'Espanya. Llegia unes declaracions de Pedro Sánchez que amb aquests resultats d'ahir hi veu un risc alt de fractura en la societat catalana. Estaria d'acord en Xavi Paz amb això? És que està absolutament partida, és que això no és el que diem nosaltres, no? És que qualsevol anàlisi és el que es veu, no? És a dir, aquelles tensions que hem anat veient, aquell apassionament del debat, aquestes lectures que a vegades poden ser equivocades, no? Doncs, home, jo torno a dir, qui ha convocat aquestes eleccions amb caràcter plebiscitari no és president del Partit dels Socialistes de Catalunya, ni el Partit Socialista Obrer Espanyol, és el president Mas, que encapçala una candidatura que volia donar-li un caràcter plebiscitari a aquestes eleccions. Doncs bé, en caràcter plebiscitari s'ha demostrat que amb prou feines arriben al 48% i que, per tant, home, doncs 100% menys 48, 52% està pel no. És que això jo crec que negar això, com ho pretenia negar ahir el senyor Junqueras, forma part d'aquestes lectures doncs que confonen la ciutadania, no? Jo ahir tenia amics que em deien, escolta, però és que acaben de dir que estan guanyant en vots. Home, dic que jo sàpiga, no? És a dir, Junts pel Sí i la CUP amb prou feines arribaran als 2 milions de vots, amb una participació històrica. Doncs bé, escolteu, us en recordeu el 9 de novembre, quan es va fer aquell procés de participació, i molts anàlisis deien, home, per guanyar la independència calen 2.300.000 vots, més o menys, no falten. Doncs s'està veient que és això, que la societat està polaritzada, està molt polaritzada. Jo crec que en moments de polarització el que cal és obrir el diàleg, el consens, el pacte, perquè des de la confrontació, amb més tensió que s'ha posat i més apassionament que s'ha posat al debat polític català, s'ha aconseguit això, 48 i 52. Home, jo crec que en aquests moments de greu crisi econòmica ens hem de donar una oportunitat al diàleg. Ara bé, jo agafo l'exemple que ens va fer la CUP a nivell local el mes de juliol. Si volen pacte, ha de ser a partir del 100% de les nostres propostes. Home, doncs escolteu, el pacte, la definició de pacte és que comencem a parlar, en aquest cas tu i jo començaríem a parlar, jo renunciaria a algunes coses, tu renunciaries a algunes altres i ens posaríem d'acord en el mig, a 3 quarts de la taula, etc, perquè ens posaríem d'acord en allò que ens uneix. I jo, torno a dir, crec que en aquesta situació tothom ha de ser conscient que ha de començar a renunciar a part de les seves coses per construir un nou pacte. I el que nosaltres diem, després hi ha d'haver això d'estar refrendat per l'opinió dels catalans. Això nosaltres és la proposta que hem fet. Ara bé, nosaltres el que no farem és traslladar una decisió de nou a la societat catalana, quan ahir la societat catalana ja va decidir. Quin ha de ser el paper del PSC, Xavi, a partir d'ara, doncs, amb aquests resultats i aquest mapa que ha quedat al Parlament de Catalunya? Bueno, aplicar el nostre programa. Aplicar el nostre programa vol dir ser responsables,
de la confiança que ens han dipositat més de 500.000 de catalans, amb els quals hem anat amb un programa clar, en el que dèiem, escolta, nosaltres apostem per una Catalunya millor en una Espanya diferent. Nosaltres apostem per establir una reforma federal a l'Estat. Nosaltres establim que hi ha d'haver una negociació, un pacte i després una votació de la societat catalana. I, per tant, en aquesta situació el nostre paper ha de ser ara mateix, de la mateixa manera que al llarg d'aquests 15 dies, 20 dies, doncs el PSOE i els nostres companys han vingut a Catalunya a explicar aquesta situació, perquè torno a dir, quantes vegades ens havíem sentit allò de dir, però escolta, és que a l'altre costat de l'Ebre no hi ha federalistes. Jo crec que en aquesta campanya s'ha vist. I ahir jo crec que hi ha una cosa que s'ha destacat prou. Ahir vam veure a Madrid com hi va haver un presidenciable del Partit del Socialista Obrer Espanyol que feia una compareixença de premsa i una explicació de quina ha de ser la seva oferta, i ho va explicar clarament. Creiem que sobre el moment de la reforma constitucional en la línia federal, i que fa una compareixença amb la bandera europea, la bandera espanyola i la bandera catalana, i això és la imatge d'un presidenciable en el que té moltes opcions, esperem, de ser president d'Espanya, i vam veure un altre que va fer el que ens té acostumats a fer, desaparegut, que no va aparèixer. És el mateix que va passar el 9 de novembre del 2014. El senyor Rajoy, el 9 de novembre del 2014, va desaparèixer, no va donar cap resposta als catalans. Ahir, de nou, va deixar de donar cap resposta als catalans. Escolteu, jo me'n recordo com el 10 de novembre del 2014 el Pedro Sánchez va venir a Barcelona i va escoltar els companys del PSC a la seva executiva analitzant la situació catalana. I ahir va aparèixer i va tornar a oferir el que per nosaltres no és una oferta, sinó és un camí que per nosaltres és ineludible, que és de reforma, de consens, de parlar entre tots un nou temps. Una altra lectura que està fent molta gent, i jo aquesta la comparteixo, en un moment de canvi, en un moment de caiguda de l'edifici constitucional tal com l'havíem fet en el 79, no perquè hàgim de fer un altre edifici, no perquè diguem que no és bo tot el que hem fet, no, al revés, perquè com és bo tot el que hem fet, s'ha esgotat i s'ha de tornar a fer un nou pacte constitucional. I jo crec que ahir és la primera pedra d'aquest nou pacte constitucional en el que nosaltres persistirem, insistirem profundament amb totes les nostres forces, perquè, insisteixo, creiem que això és el que necessita Catalunya i també Espanya. També en el seu moment caldran aliats, Xavi, això sí que es diu. Per tothom. Per tothom. És a dir, si em parles d'aliats en Catalunya, jo crec que és evident que si al final es mantingués el de 62, escolteu, ara falta el vot per correu, és possible que el 62 passi a 63, i la teoria que us dic ara, com estan fent tots els tertulians avui... I veus molt canvi que facin no. O sigui, de 62 a 63 veuries molt de canvi. De 62 a 63 vol dir que amb 63 només l'abstenció de la CUP ja és suficient perquè el senyor Mas fos president. Si és amb 62 calen l'abstenció de 2 o un vot a favor de la CUP, com a mínim. Per tant, el canvi és substancial. Però en qualsevol cas, escolteu, sigui el Mas president, no, insisteixo que per nosaltres teníem un programa i a partir d'aquí és el que... T'ho deia també més a nivell de Madrid, No, aliances a Madrid, sí. És evident que hem de tenir aliances, però escolteu, és que si anem amb la línia que anem, Ciutadans és el primer que ha dit que també vol reformes. Podemos també està plantejant reformes. Nosaltres estem plantejant reformes. És evident que des del País Basc estan demanant reformes. Des d'aquí, quan algú entengui que també la via de les reformes també és important, jo crec que la ciutadania, més enllà que molts d'ahir van votar per veure quanta força teníem a la taula de negociació, jo estic convençut que molts dels que ahir van votar Junts pel Sí, segons les enquestes i tots els estudis ho diuen, en el moment que hi hagués una negociació i l'obertura d'un diàleg i d'un nou pacte, estarien d'acord en aquest pacte, perquè també han fet i han dipositat aquesta confiança esperant una independència, però ser conscients que havien de tenir molta força a la taula de negociació. Jo puc discrepar d'aquest posicionament, però és el que diuen moltes enquestes també. Per tant, el que és significatiu és que només hi ha un partit que a hores d'ara diu que aquí no s'ha de tocar res, que s'ha de posar ferm en el seu posicionament, que és dir, respecte a la llei, respecte a la llei, respecte a la llei, sense oferir una solució política, i aquest és el Partit Popular. Jo crec que ara tenim l'oportunitat entre tots, al desembre, de fer el que sovint Espanya ja haurà de tornar a fer per segona vegada. Ho va fer el 2004, i ara jo crec que s'haurà l'oportunitat de fer-ho de nou el 2015, que és fer fora a qui realment fa més per la destrucció d'Espanya i per la concòrdia entre tots, que és el Partit Popular, que sovint confon les majories amb les tiranies i sovint confon el que és la recerca i l'adaptació als nous temps amb el que és un immobilisme absolut que només fa que trencar. Preguntes al Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu portaveu, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres. Que acabi d'anar bé la festa major. Igualment, moltes gràcies. Adéu. Anem a buscar, enmig de tanta intensitat política, no ens oblidem de les coses
que més importen, si em permeteu l'expressió, més personals, i és que demà farà 6 anys que ens va deixar el nostre enyorat i estimat director Miquel Armengol. El volíem recordar avui amb aquesta cançó que li va dedicar a l'amic Pere Vergonyón Pierre, recordant-lo d'aquesta